Senyor Degà, benvolguts amics, i senyores, senyors, efectivament jo faré una cosa que no està bé, que és que faré una presentació que procuraré que sigui breu, cosa que a vegades em costa, però avui em sembla que em sortirà breu, i me n'aniré. El qual és un gest que es pot interpretar doncs, com de desatenció, però no ho és. Es tracta del següent. Però que explicar-los per què m'he d'anar lliga amb el llibre d'en Tremosa, no? Sí que vull dir de tota manera que tot plegat he de fer una mica d'esforç, i mig quedaré malament amb algú més, però és que jo segueixo molt d'interès l'obra d'en Tremosa, que un home competent, evidentment, però a part de competent és un home valent. Molt valent. I és per això que he fet caps i mànigues per seguir. Es tracta del següent, però és que lliga amb el llibre d'en Tremosa, no? Jo aquesta nit, a 8:45, que suposo que no hi seré, hauria de seure amb una taula, sopar més o menys de gala, ja veuen que vaig vestit, diguem, doncs, en fi, fosc i... concretament, a les Masies de Voltregà, concretament a la Farga La Cambra. La Farga La Cambra. I allà és un sopar que presideix el príncep, els prínceps, el príncep Felip, la princesa Letícia i tal. I què passa amb la Farga La Cambra? Per què? Què fan? Per què? Home, la Farga La Cambra celebra els 200 anys. És del 1808. I ha arribat fins avui. Però hi ha arribat d'una manera que jo recordo quan era president, que jo recordo que hi havia estat ja la Farga La Cambra, ja l'havia visitada, i la donàvem per morta. Morta. La Farga La Cambra estava morta. I la Farga, atenció, no és de ser ni de ferro, és metall, és coure, no? El que fa, bueno, donàvem per morta. Llavors van venir dos personatges, que un es diu Fises i l'altre es diu Guixà, i va dir, això ho ressuscitarem. Necessitem que ens ajudin una mica, i que ens ajudin políticament una mica i també econòmicament, etc, però tampoc tant, la veritat sigui dita. Per això ho ressuscitarem. I ho han ressuscitat, i per tant forma part de la Catalunya emergent. És un exemple de Catalunya emergent. Que a més ha estat emergent, i això també és important, per la fe, per la habilitat administrativa i comptable i actuarial, diríem gairebé, doncs d'en Fises, i després perquè en Guixà, que és enginyer, ha inventat un sistema, allò que diem de la recerca i a més de la recerca aplicada, un sistema diferent, no em facin explicar en què consisteix, que deu ser més barat, m'imagino que és més barat, i més ràpid i més no sé què, per fer fil de coure. La Farga La Cambra el que fa és fil de coure. Bueno, per tant, aquí tenim un cas, un exemple de Catalunya emergent. En Tremosa, recordo que va fer aquell article que deia Talers en el Bages, per exemple, no? I ara no sé què més ha fet, però, en fi, vull dir, explica exemples d'aquests, no? I algunes d'aquestes empreses tampoc són tan petites. La Farga La Cambra és una empresa molt important al mercat espanyol, que exporta el 20% de la seva producció, etc. Bé, aquesta és la raó per qual m'he d'anar, no? Jo, si arribo tard, ja diré que la culpa és d'en Tremosa, però, altesa, és la culpa d'en Tremosa, molt bé. Però m'és igual, perquè és que realment tenia ganes de ser aquí. En pretensió en Tremosa, per aquest i altres motius, estaven que en Tremosa és un dels grans lluitadors d'una batalla difícil i complicada i a vegades mica confusa entre tots, a vegades també ens fiquem en certes confusions, que és el tema del finançament de Catalunya, no? Per tant, jo per totes aquestes coses he volgut venir corrent el risc de quedar una mica malament amb vostès, amb en Tremosa i amb els prínceps. Bueno, no li confesso que no he pogut llegir tot això que esteu fil per randa amb els peus de plana i tot això, no, però l'he llegit prou, i és un tema que conec prou també perquè en fi, el que he llegit m'ha agradat i m'ha agradat i fora bo que molta gent el llegís, no? Més el llegís per diverses coses. Primera, per mi dona una satisfacció perquè personalment el meu govern sempre va defensar que Catalunya havia de fer un esforç per conservar el seu teixit industrial. Hi ha hagut un moment que tu em deies, escolta, això de la indústria s'ha acabat. I alguns països europeus han sabut la seva indústria, l'han sabut bastant, perquè ara tot és nova, la informàtica, això de les noves tecnologies, això dels talers s'ha acabat, això dels torns s'ha acabat. Home, segons quins talers s'han acabat, sí, però no tots, evidentment. I a més, doncs, no sé, doncs,
els molins s'han doncs, acabat, els molins per fer el que sigui, tot és un problema finalment estrictament informàtic i d'una molt alta tecnologia en la qual la producció arriba a ser un fet absolutament secundari, no? Serveix per aquí, serveix per allà. Nosaltres, quan diu nosaltres, vull dir el govern de la Generalitat presidits per mi mateix, perquè jo sóc un productivista d'origen i perquè tenia un conseller d'indústria i uns consellers d'economia que també ho eren, a seva manera, per exemple, en Sobirà, per exemple, perquè és un net productivista, és un home amb mentalitat industrial, bé, dèiem, no, escolteu, teniu tota la raó del món, teniu tota la raó del món, vull dir, molta informàtica, moltes telecomunicacions, tot això, tot el, tant com vulgueu, no? Però, a més, indústria. Perquè tot això, en realitat, ho necessitarem. És a dir, la indústria necessita això i això també necessita aplicar-se en coses. No viu de l'aire del cel, viu de la producció, viu de productes que es creen, que a vegades són productes purament turístics o purament productes d'instruments financers que ho faciliten tot, però també de vegades són, diguem-ne, producció, no? I, per tant, a mi m'alegra molt doncs, que vostè, Tremosa, digui, escolteu, s'ha de fer això, no? Serveis. Aquest és un tema, per altra banda, que jo fa molts anys que hi havia barrinat. Per exemple, ja ara estàvem parlant, mentre ens esperàvem per entrar aquí, sobre el tema de les comunicacions, que són serveis, en aquest cas concretament ara referiré al tren, i la producció, no? Per exemple, fixin-se bé, quan l'any 1830 Bèlgica es va declarar independent, bueno, petit territori, relativament petit, no? Tenia indústria, tenia sobretot a la part valona, tenia una certa indústria, diguem-ne, relacionada amb el carbó i amb la metal·lúrgia, però ells van fer una opció. El rei, Leopold I, i els seus ministres van fer una opció. Bèlgica pot tenir un gran desenvolupament si es converteix en el que ells en deuen la plaque tournante, és a dir, el lloc, és a dir, es converteix en un lloc on els ferrocarrils que venen d'Alemanya, els que venen d'Holanda i els que venen de França i els vaixells que venen d'Anglaterra, doncs coincideixen en un lloc, en un lloc que els hi pot facilitar el transport cap on sigui, cap a Alemanya, cap a França, cap al nord d'Europa, cap on sigui, no? Però, de tota manera, ells van dir el següent, també. Molt interessant, la discussió que aquesta gent va tenir als anys 40, va fer un gran desenvolupament ferroviari. El ferrocarril havia començat a funcionar el 1825, no? La independència era 1830. Un gran ferroviari, però al mateix temps van dir una cosa, però no podem renunciar a les perspectives industrials que en aquell moment no es produïen a França, com ara són, sinó a Valònia, amb el carbó i amb el ferro, no? Per tant, perquè la plaque tournante, que és el que ara en diríem serveis, necessita un hinterland que també sigui productiu, no? Bé, i aquest és un tema que ara tenim i que en Tremosa resol, és a dir, explica, però ho explica d'una manera que indubtablement no és una pura explicació, sinó que a més fa una proposta. O m'hi ha dit, prem partit. I diu, hem de seguir... Avui em sembla que hi ha un article seu, no sé si és avui o ahir, hi ha un article seu a l'Avui, que em sembla que parla d'això, no? De poder... Catalunya ha de mantenir la seva estructura industrial i ha de fer altres coses. Ens va bé tenir turisme, ens va bé tenir turisme, ens va bé tenir construcció, n'hem tingut massa, a veure com l'equilibrem, no? Però bueno, ens va bé tenir... Ens va bé tenir tot el que volim, però a més necessitem mantenir la nostra indústria, no? I a més, vostè, exacte, avui em sembla que és en aquest article també, que parla d'una cosa que si no sé si em parla l'article, però sí que en parla, que és de l'exportació. No? Vull dir, mentre nosaltres resulta que representem el 28% de l'exportació espanyola i jo, si no ho tinc mal entès, les meves dades són una mica traçades perquè algunes dones encara s'arrosseguen de l'època que jo era president, però, en fi, teníem una xifra, l'he d'actualitzar, aquesta dada, sensiblement més alta, el 28%, si quan parlàvem d'exportació parlàvem només de l'exportació, parlàvem sobretot de l'exportació d'alta tecnologia. Ben entès que Espanya i Catalunya no exportem molt amb alta tecnologia, però dintre del que Espanya exporta amb alta tecnologia, el nostre percentatge és més alt. Bé, i jo per altra banda deia una cosa, o sigui, per tant tot això és bo,
Tot això és bo. I jo deia una cosa que realment reconec, però que vi, que és el que amb molta més autoritat que jo ve a dir en Tremosa, no? Jo veig que els alemanys no volen renunciar a ser una societat industrial. Ja sé que Alemanya està allà dalt, no som aquí baix, no? Ja ho sé. Però de tota manera, vull dir, tenim una problemàtica amb els aspectes, és veritat. Si els alemanys se'n surten, ja sé que no ens podem comparar amb els alemanys, que no ens en podem comparar, però ja ho sé. Però de tota manera vol dir que si els alemanys se'n surten d'una altra manera i amb un altre nivell, tot el que vulgueu, nosaltres també ens en podem sortir. Bé, i en Tremosa ve dir això, i ve dir això, i ve dir que, a més, això és molt possible. Molt possible perquè posa exemples. Els telers del Bages, per exemple, és la primera vegada que a mi m'ha quedat l'atenció que hi ha articles sobre els telers del Bages. Però clar, els telers del Bages són... hi ha moltes coses, no? Vull dir, per exemple, posaré un exemple, no? Els telers del Bages, que deia, no? L'altre dia veig un amic meu i em diu... Estat a Vilalba dels Arcs. Vilalba dels Arcs i la Terra Alta. No és el que se'n diu una de les zones més potents, tot i que, de fet, ha millorat molt sensiblement, no? Però... I allà he trobat... Esclar, això, des del punt de vista de la importància global de la nostra economia, és poca cosa, però que estem ara... No es tracta només de parlar quantitativament com evoluciona la nostra economia, sinó quin grau de creativitat hi ha, quin grau d'audàcia, quin grau d'imaginació hi ha a la nostra societat. De vegades, amb coses que poden arribar a ser, doncs, realment molt importants, no? Però a vegades tenim coses menudes, no? Per exemple, telers de Bages, aquests. Ara no recordo, però devia ser una empresa relativament modesta, però que exporta, etc. Que, a més, indica que hi havia pesquis. Hi havia pesquis en aquella gent que feia els telers aquests, no? Aquests, Vilalba, trobes un bon matrimoni, amb una dona d'uns 40 anys, i diuen, què fa vostè? Hem fet un celler aquí, fem un vi, que això que sempre atribuïm només al priorat, molt car, feu una producció petita, però cada vegada la fem més gran, i on ho veuen, això? A Nord-Amèrica. Molt bé. I què fem? Doncs miri, doncs, ens passem la meitat de l'any doncs, anant i venint de Nord-Amèrica i tal. No? Són dos pagesets, si se'm permet l'expressió, que no té res de pejoratiu. Vull dir, són dos pagesets que fa 25 anys l'últim que es pensaven és que un dia la seva segona llengua, o la seva llengua de negoci no seria ni el català ni el castellà, sinó l'anglès. D'això en tenim una pila. L'altre dia estàvem sopant amb un grup de 40 o 45 joves, que molts d'ells tenien característiques d'aquest tipus. Els hi posaré un exemple. No? Una noia, enginyera d'electrònica, de la Salle, no? Una noia, molt bé. Aquesta noia diu, i tu què fas? I diu jo, i el meu marit, i uns quants més, bé, doncs resulta que hem fet, no em facin explicar el que feien, perquè no ho vaig entendre gaire, però han fet un invent, deu ser un invent, no deu ser un invent que pugui trasbalsar el món, però en tot cas és un invent que és capaç d'agafar un nínxol de mercat. I aquest producte l'exportem. Portem a tot arreu, i com us pot fer? Mira, cada vegada som més gent, em sembla que ara en 30-40. 30-40 amb gent que treballa en productes d'alta qualitat, tampoc no és una empresa petita, si vostè, però no és una empresa tan petita, no? No és una empresa tan petita, no és una empresa tan petita. Bueno, i què? Doncs exportem, bàsicament exportem, no? Aquest cas, a més, és bonic perquè aquesta noia resulta que és una de les dues candidates espanyoles a un vol que la NASA ha d'organitzar, no sé si a Mars o a Venus o... Bueno, però clar, és tot un personatge, això, oi? Té la fàbrica Santa Perpètua de Mogoda. Santa Perpètua de Mogoda. Bé, això... això és Catalunya Emergent, oi? Vostè, a més, parla d'altres coses. Parla, per exemple, d'algunes de les nostres infraestructures, parla dels temes dels ports, bé, ja no hi entraré... altres temes. Per exemple, jo recordo que quan vam fer aquella estranya jugada que va sortir bé de casualitat, però que va consistir en quan es va tancar la maquinista, a veure què podíem fer perquè no desaparegués totalment la maquinista, i vàrem convèncer d'una manera estrafolària, crec jo, bueno, els vam enganyar. La veritat és que vam enganyar sense voler, sense voler. Els d'Alstom. I els d'Alstom els vam enganyar a nosaltres i el govern de Madrid, tots dos, alhora. I amb això anàvem d'acord. La veritat és que jo crec que ni ells ni nosaltres els volíem enganyar.
perquè els hi van prometre l'oli al mort, van prometre una càrrega de treball tremenda, no? I els homes, aquella gent, van dir, fem la fàbrica de Santa Perpètua, no? Que és una fàbrica magnífica, que va estar a punt d'arrossegar a la ruïna tot Alstom, perquè l'engany va consistir en que els hi vam dir que els hi donien molta feina, i la Generalitat, la feina que els hi havia donat, que era un 15%, ho va fer. Però el govern de Madrid no ho va fer, no per mala fe, no per mala fe, les coses com siguin, no per mala fe, sinó perquè va fer aquesta promesa just abans de que comencéssim la crisi econòmica del 91, 92, 93. I aleshores en Borrell i la Mercè Sala, que estaven molt entusiasmats i que de bona fe deien que farien i el tren de Rodalies, que això encara se'n parlava, no? I l'AVE i no sé quantes coses, no sé quantes coses, no ho van poder fer. Aleshores van trobar amb aquella fàbrica tan enorme, els d'Alstom, una fàbrica enorme, i sense feina. I havien d'anar a Corea a veure si els donaven feina. Per què venen vos que feien a Corea? Home, perquè necessiten feina per Santa Perpètua. Bé, aleshores això els de Corea no ho entenia massa, però així ens va anar, no? Bé, i després finalment això ha funcionat bé i jo crec que almenys pel que fa a la Generalitat els estic molt agraïts perquè al final doncs vam trobar, nosaltres els vam trobar feina, bé, però bueno, no, el que anava és una altra cosa, clar, què vol dir? Ho dic perquè és un dels grans temes d'en Tremosa, no? Que no és el d'avui, però és el de la logística. Diu, escolti, és veritat que vostès faran el Centre Integral de Mercaderies aquí a Santa Perpètua? El CIP de Santa Perpètua? Sí, bueno, una de les coses que ens va ajudar a convèncer Alstom doncs va ser que faríem el centre aquí de Santa Perpètua. Bé, i ara, naturalment, jo que tinc pressa i m'estan esperant i, per tant, tenen sort, vostès tenen sort. I en Tremosa té sort que no em pugui allargar més, perquè ara a mi m'agradaria allargar-me i no acabaria mai amb més exemples d'aquest tipus per demostrar la importància de la logística, però la logística no té motiu en ella mateixa. La logística és perquè realment es pugui fer un intercanvi que va poc com un lligat a molts factors de producció. I un d'aquests factors de producció pot ser molt sovint és la indústria. També hi ha altres coses, perquè aquesta Catalunya emergent també hi ha iniciatives que no són industrials i que no són productives, no? Però finalment, tot plegat, des de la logística fins a aquesta noia de Santa Perpètua, tot això si ho sabem presentar bé, i ho sabem lligar bé, posa de manifest que hi ha una potència creativa important a Catalunya. Ara, i en aquest sentit en Tremosa és un bon exemple, ara nosaltres hem passat uns anys i uns mesos i unes setmanes en les quals més aviat ens hem tirat terra a sobre. Vull dir, Catalunya està una mica desconcertada, o un bon tros de vegades, Catalunya està una mica confusa, Catalunya hi ha hagut una certa pèrdua d'autoestima, hem perdut prestigi a dintre de Catalunya, hem perdut prestigi de cara a la resta de l'Estat, hem perdut prestigi a Europa, però... i tot això ho hem de denunciar. I ens hem de tirar cendra al cap, no? I ens hem d'autoanalitzar, i hem de fer la nostra anàlisi de consciència, no? I no podem gens ni mica dissimular els nostres errors. Però arriba un moment ara en què ja ho hem fet això, ho havíem de fer. Era molt important que baixéssim de vegades del núvol. De vegades ens instarem en un núvol que ens pensem que som millors del que realment som. Era important això. Però això ja ho hem fet. I ara... i en Tremosa ja fa dies que ho fa, amb això la Catalunya emergent, és això, és l'hora de que comencem a explicar què tenim de bo. I posem sobre la taula els nostres actius. Tenim passius, els hem de denunciar. Si podem esmenar-los, els esmenem. Però a més, tenim actius. I aquests són els actius que en Tremosa analitza, fixin-se, Mediterrània, el mar més important del món al segle XXI, és el nostre mar. Ara comentàvem, no? Al segle XVI, un dels factors de la nostra decadència va ser el descobriment de l'Atlàntic i d'Amèrica, no? I això del Mediterrani va quedar com una mena de safareig tancat. No? Ara què descobrim? Què hem descobert? Hem descobert Àsia. Ja hi era. Però no l'havíem descobert en la seva potència, en les seves possibilitats. I Àsia, que naturalment s'ha de comunicar amb l'Europa, per on es comunicarà? Per on es pot comunicar Àsia amb Europa? Pel canal de Suez i pel Mediterrani. Això és un gran actiu nostre, i ell ho diu. I després parla del miracle exportador català, que és això que dèiem, no? I dels ports catalans, dels telers del Baixes i de les màquines del Vallès, són aquestes iniciatives, no? El Gran Pla de Lleida,
etc. Bé, i per tant, doncs, després de tot això, home, és una invitació a l'optimisme, tot això. L'optimisme seriós, no un optimisme fatxenda i poc meditat. Potser sí que d'alguna manera hauríem de dir que, a més d'aquesta parella de Vilalba dels Arcs i a més d'aquesta noia de Santa Perpètua de Mogoda, és de Barcelona, però feta la fàbrica de Santa Perpètua de Mogoda, i a més d'aquests telers del Bages, i a més de tantes i tantes coses, no? Home, sí que necessitaríem que també fructifiquessin més del que fructifiquen, perquè algunes ja fructifiquen, però més que fiquin iniciatives realment molt ambicioses. Si nosaltres, per exemple, mirem a nivell de l'estat espanyol qui inverteix més a fora, en el terreny industrial, és a dir, i descartem Repsol, i descartem la Telefònica, i descartem, doncs, Endesa, i descartem aquest tipus d'empreses, de molt, aleshores, i si ens anem a que són les empreses petites, va, molt petites, mitjanetes, mitjanes, mig grans, bastant grans, en fi, no arriben a ser mai grans del tot, però bastant grans, si ens fiquem només en aquest sector, de molt, qui més inverteix fora d'Espanya, dels espanyols, som nosaltres. I qui més exportem, com ja hem dit, exportem, i això ho explica en Tremosa en el seu llibre, exportem tant com, si m'equivoco, Tremosa em rectifica, tant com Madrid, València i País Basc junts. És així? Bueno, naturalment, tampoc és sorprenent ni vol dir ben bé res, perquè Madrid té una economia molt, molt potent, però que no es basa en la producció, un altre tipus de cosa, ja està bé, no? ja m'agradaria a mi tenir una part d'aquella economia, no? Però de tota manera, no deixa de ser característic que València, Madrid i País Basc junts no arriben a sumar en quant a exportació el que exportem nosaltres. Bé, ara, si a mi aquí poguéssim afegir alguna telefònica, doncs aniríem bé. I aquí, doncs, això sí que encara doncs, anem una mica coixos. Tot i que, clar, doncs, en aquests dies, amb això sempre hi ha un joc que es guanya i es perd, com amb tot, no? Per exemple, el de Vertis, Vertis està en el terreny no ben bé de la Telefònica, però està en terreny de les grans empreses. Vull dir, a Vertis, en certs aspectes, deu ser l'empresa més gran d'Europa. No? Possiblement, sí. No ho sé, no? Però, ara, està al costat d'això, és veure el periòdico, no sabem qui. Bueno, això, doncs, és el que podríem dir, el nostre món econòmic té un èxit i un fracàs. Això sempre passa, no? Hem de veure. Però una punta més d'ambició en el nostre món econòmic, el nostre món empresarial d'alt nivell, segurament sí que necessitaria, i hem de saber aquesta gent que la base del país, la que està formada, diguem-ne, per la Farga, la Cambra, que ara vaig a veure, i per la noia de Santa Perpètua de Mogoda, i per, no sé, vull dir, això cada dia podria anar a veure en Tremosa, que és home inquiet, doncs és un tip de visitar fàbriques d'aquestes, vull dir, una cosa pot ser la Cambra, però és que jo li suggereixo que un dia d'aquests vagi a veure, per exemple, que li diré, per dir una exhibició de Reben, Comexi a Girona, no?, que fan màquines impressores, no? Bé, clar, aquesta és una potència mundial, dintre d'un sector concret, si vostès volen, limitat, però te'l trobaràs a tot arreu. Bé, això ho tenim. I això és el que en Tremosa ens diu, juntament amb aquesta incitació, que no és aquest llibre, sinó el llibre que va fer 6 mesos, perquè en Tremosa fa un llibre cada 6 mesos, ja ho saben. Doncs el que fa 6 mesos era logística, no? Però tot això combinat permet que nosaltres tinguem confiança, cosa que nosaltres en aquest moment necessitem reforçar. I objectivament, vull dir, sense ser bufanúvols, sense ser fatxendes i sense autoenganyar-nos, la podem reforçar, aquesta confiança. Naturalment que tot això no es resol només en aquest terreny on estem, es resol al camp de la política en més d'un sentit. Vostè en aquest llibre parla de com els funcionaris o la funció pública, segons com s'apliqui, pot realment ser un handicap molt gros pel nostre desenvolupament. Ja ho és.
I a la millor d'això també en té culpa el que els parla, perquè jo he hagut alguna responsabilitat en aquest país, no? Però bé, això és una possibilitat. L'altra possibilitat és que els polítics també s'equivoquin amb certes coses que la nostra indústria necessita. Per exemple, si ara els polítics no seguissin fil per randa, no fil per randa, no, multiplicat per dos, la política sobre universitats i recerca que va fer Mas Colell, els polítics s'equivocarien amb greu perjudici per la indústria i l'economia d'aquest país, no? Per exemple, no? Si, bé, els polítics juguen, no? Si els polítics, doncs, resulta que fan una política que resulta molt més fàcil, molt més còmoda, molt més agradable, molt més amable, inclús més simpàtic, fer una fàbrica a Fraga que no pas a Lleida, doncs aleshores nosaltres podem, segons com, entrar en una etapa d'una certa decadència, no? Bé, o sigui, la política, el finançament, no cal que em parli, suposo, bueno, vostè ja va fer un llibre sobre el finançament, no? Sí, sí. Però segons com no va fer un altre dia 6 mesos, no? Bueno, sí, sí. I bé, però esclar, tot això, el fonamental és que tinguem un país viu, no? País viu. I en Tremosa ens explica que tenim un país viu. Tenim un país vital, tenim un país il·lusionat, tenim un país que fa coses. Atenció, jo crec que s'hauria de fer un segon estudi sobre això, Tremosa, encara que en part, aquí em sembla que ja surt això, no? Jo els exemples que els he posat abans, de Santa Perpètua, de Mogoda i de Vilalba dels Arcs i de coses d'aquí de, bueno, de l'àrea de Barcelona, hi ha gent jove fent això. Hi ha bastanta gent jove. I quan dic jove vull dir de 25 a 40 anys, entenem-nos, no? Però hi ha bastanta gent jove. Hi ha de gent jove, n'hi ha de tota mena, no? Però hi ha una part important de gent jove que està fent coses d'aquí. Hi ha uns que no, n'hi ha uns que no aconsegueixen superar no solament la realitat i el problema, sinó també el trauma del mileurisme, és veritat, i objectivament, i mirant de guai, mirant de planya, no? Però tenim una pila de jove, tenim una pila de jove, aquest estudiant que va tornar a fa poc de la Universitat d'Irvine, i va dir, què he de fer jo? Escolti, sap què? Faré una cosa, no? Agafaré l'empresa del meu pare, que jo volia dedicar-me, perdoni, volia dedicar-me a l'ensenyament, diu, no em dediqués a l'ensenyament. Vaig a l'empresa del meu pare, el meu pare ha fet una bona empresa, però se sent gran i tal, escolta, jo penso aquesta mena, el meu pare la puc multiplicar per 4, no? Professor, estudiant d'Irvine, de física, bueno, d'això en tenim. Si no en tenim tants com ens caldria, però de mica en mica anirem tenint. I si es fan gaires llibres com els d'en Tremosa, pues, i se'ls explica, per tant, que això té futur i que això va bé, que hi ha molta gent que triomfa, doncs potser n'hi haurà més. Veiem. Ara bé arribarem un quart tard, no? Però, escolti, de tota manera, com que jo ja això ja ho tinc apamat, diu, no, dos quarts de nou, només que l'eres a la llera. Vull dir, segur que haurem de fer una mitja hora de vermut i encara arribarem a l'hora. Molt bé. Tremosa. Moltes gràcies. Home, vostè. Bé, molt bona tarda a tothom. En primer terme, moltes gràcies, un primer moment per agrair, diguem-ne, doncs la invitació de la Fundació Congrés de Cultura Catalana per fer la seva conferència anual, que és la que va donar lloc i origen doncs, en aquest acte i també en aquest llibre. Moltes gràcies també a la facultat per acollir-me en aquesta aula magna. Moltes gràcies al president Pujol, que ha fet un forat a la seva agenda per venir. Després també estic molt content i vull agrair a VilaWeb Televisió, que estarà transmetent per internet aquest acte avui. Em consta que hi ha amics meus a Àsia, Estats Units, al País Valencià, Areny de Noguera, a molts altres llocs que estan seguint aquest acte en aquest mateix moment, coses de les noves tecnologies. No? Gràcies també al meu editor, Eliseu Climent, que no ha pogut venir perquè té el genoll malament i l'han operat fa poc i que doncs, m'ha editat aquest llibre a correcuita. I voldria agrair també a Santi García Milà del Port de Barcelona doncs, que pogués entrevistar amb un consultor logístic de Flandes, que és el que em va suggerir molta informació que hi ha en aquest llibre i també el títol del llibre, que ara breument explicaré. També en dret a terme molt, agrair molt doncs, als meus familiars, a la meva dona Maria Rosa i als amics
Aquí veig molts coneguts, alumnes, companys, etc. Gràcies pel vostre temps. Us faré un tastet d'idees de 25 minuts sobre el que hi ha en el llibre. Ho trobareu ben escrit i ben explicat allà. Com sempre us dic, el vostre temps és el millor que teniu. Intentaré crear un valor afegit que compensi el vostre cost d'oportunitat d'estar aquí. Bé, recordo que el Xavier Llach em va dir: home, normalment en aquesta conferència anual sempre donem un llibret de 30 pàgines. I vaig dir: home, si hem d'escriure 30 pàgines, com que tenia molta informació recollida, doncs ja farem un llibre i també servirà per vendre avui. No? Perquè jo, de fer aquest llibre i el de la logística, en tenia una certa necessitat personal. Perquè, com ha dit el president Pujol, en els últims anys havia escrit llibres sobre dèficits de Catalunya i, diguem-ne, ara volia també escriure llibres sobre oportunitats i possibilitats que té Catalunya en el segle XXI. Per tant, doncs, en aquest sentit, estic molt content del llibre que vaig fer el setembre i el novembre que vaig presentar aquí a la facultat i també del que ara presento, espero que us agradi. La fórmula ha sigut la mateixa, una mica de literatura fresca, articles publicats fa escassament 2-3 mesos en universitats diverses d'Estats Units, Canadà, altres països, que parlen de comerç, que parlen de globalització, que parlen d'on va el món. I també, doncs, sobretot, el que és per mi una gran font d'informació i d'aprenentatge, que és trepitjar empreses, conèixer telers al Bages, conèixer màquines al Vallès, conèixer empreses que fan components d'automòbil, que guanyen concursos a grans multinacionals, que tot això s'està fent des de casa nostra. No? Aquesta és la millor manera de conèixer en quin país vius. No cal anar molt lluny per veure com hi ha empreses aquí que són, tant ja siguin grans com petites, que són líders mundials en el nínxol de mercat en què estan. Finalment, doncs, he tingut també la possibilitat de visitar el port de Tarragona, després en parlaré, un excel·lent i brillant exemple de cap a on hem d'anar com a país, també el port de Barcelona, i en aquest sentit, doncs, el llibre és una mica de tot, una mica de mix, de síntesi, doncs, d'articles, visites, entrevistes, opinió personal. Aquí tenim aquest treball, doncs, pel que vulgueu. No? Llavors, penso que als catalans ens convé aixecar el zoom en el mapa, elevar la mirada, veure que el món és molt gran i que creix molt i que no tot s'acaba a la península Ibèrica. I en aquest sentit, avui en dia moltes empreses, el seu mercat ja és el món i, diguem-ne, van molt bé, no noten l'actual crisi que pateix, per exemple, la construcció en algunes regions del sud de l'estat espanyol, empreses que són líders en molts sectors, que no donen a l'abast, que creixen el 20-30% anual, ho exporten pràcticament tot, que si no ho venen a l'Índia ho venen a la Xina, i si no és a la Xina, Indonèsia, i si no és a Austràlia. Diguem-ne que això també és una nova dimensió de l'empresa catalana que a poc doncs anem veient. Bé, per què país emergent? Podríem donar moltes definicions de què és un país emergent. N'hi ha diverses, però potser una que Francesc Granell em deia l'altre dia, em deia: un país emergent és un país pobre o un país que no figura en el mapa, que en 10 anys fa un salt espectacular endavant, produint un bé o oferint un servei en algun moment donat, en un territori, un país, una regió, que no figura en lloc, que és pobre o que mai no ha fet res de bo, passa a ser líder i passa a ser, diguem-ne, a situar-se en els primers llocs en el món. No cal anar al sud-est asiàtic, parlem per exemple d'Europa. Finlàndia, Irlanda, són exemples dels quals se n'ha parlat molt. Finlàndia no va fer la revolució industrial al segle XIX, Finlàndia ha viscut de l'agricultura, exportava fusta, l'any 85 l'imperi soviètic es col·lapsa, cauen les exportacions, augmenta l'atur, cau el PIB, i ara què farem, i ara què farem, i comencen a fer telèfons mòbils. I de la mateixa manera, Irlanda, que tampoc va fer la revolució industrial, també un altre petit país perifèric, arraconat, fora del mapa, fora dels grans imperis durant tota la història, passa d'exportar llet a exportar programes informàtics. I això s'ha fet en escassament 10-15 anys. No? O, per exemple, la president d'Alemanya, la cancellera Angela Merkel, parla de Polònia sempre dient Polònia, la Suècia del segle XXI, i parla en aquest sentit de Polònia. O, per exemple, Eslovàquia ja és la capital d'Europa del cotxe. En molts indicadors, Eslovàquia ja és el país que produeix més cotxes per habitant. Això també s'ha fet en 10 anys. O, per exemple, Estònia, aquest petit país del Bàltic,
en els últims rànquings de competitivitat i de llibertat econòmica que es publiquen als Estats Units i a Suïssa i al Canadà, està sempre en el lloc 6, 7, 8, 9, quan França, Itàlia i Alemanya estan en el lloc 25, 30. Això s'ha fet en 10 anys. Per tant, què vol dir Catalunya país emergent? És que tenim algun tret? Tenim alguna característica? Tenim alguna possibilitat? O ja hi ha alguna cosa que hem fet també com aquests països, de no tenir res en 10 anys a ser número 1, a ser realment líder en algun tipus d'activitat concreta, en alguna producció d'algun bé, en algun servei? Doncs una mica és la pregunta que intento respondre en aquest llibre a partir d'un consultor logístic de Flandes que em va dir: el teu país és un país emergent. I ara, diguem-ne, explicaré per què. Abans, però, un parell d'idees més. Àsia, en el segle XXI, serà la fàbrica industrial del món. Àsia presenta una esmena a la totalitat, en tots els productes i en totes les games de valor afegit. Per tant, Europa produirà en el segle XXI, però produirà menys. I, per tant, una part del negoci vindrà de la distribució. Faran negoci els que distribuiran. I és en aquest sentit que, per logística, entenc una definició molt breu de quatre paraules: organització eficient de tràfics creixents. La globalització vol dir que els tràfics es multipliquen, creixen d'un any a l'altre, mercaderies, persones. Logística vol dir com organitzem de manera eficient uns tràfics que creixen. Una altra idea que és a la base del llibre i de la Catalunya com a país emergent: la Mediterrània serà el centre de comerç marítim mundial en el segle XXI. Si els propers 20 anys són com els 20 últims anys, la Mediterrània serà el mar més important en volum de comerç marítim intercontinental. Els últims 20 anys com han sigut de lliure comerç? Com diu Joan Tugores, els últims 20 anys són anys en què el lliure comerç s'ha acceptat, amb algun matís però de manera global, i que cada vegada més i més països volen participar del que ell anomena xarxes globals de producció. Per entendre'ns, aquest ordinador fa 15 anys podríem dir és un ordinador anglès, perquè s'ha fet íntegrament a Anglaterra. Avui en dia, aquest ordinador, diríem, és un 5% anglès, un 3% francès, un 15% indonesi, un 12% xinès. La xarxa global de producció vol dir que un bé és fabricat amb peces i components que venen de 10, 15, 20 països. Això passa també en el sector de l'automòbil, passa més i més. Per tant, diguem-ne, si els propers 20 anys són com els 20 últims, la Mediterrània serà el mar més important del món. Àsia és la fàbrica del món i aspira a ser-ho encara més. Europa serà el principal mercat comprador. El canal de Suez s'ha duplicat. Els volums de tràfic d'Àsia a Europa creixen any rere any. De fet, en els últims 20 anys, cada 5 anys s'ha duplicat aquest tràfic marítim a Àsia a Europa. Tot apunta, si no hi ha guerres, ni catàstrofes naturals, ni fem marxes enrere en el sentit de proteccionista, de limitar el lliure comerç, tot apunta a que la mar Mediterrània serà el més important del món. Això és molt més important del que sembla. Fins al segle XV, fins al descobriment d'Amèrica, la Mediterrània ja era el mar més important del món. I els imperis eren mediterranis. Cartaginesos, fenicis, romans, turcs, venecians, genovesos, catalans, també en el segle XII, XI... Les potències eren a la Mediterrània. Es descobreix Amèrica, el centre de gravetat passa a l'Atlàntic. Les nacions que fan els imperis són nacions atlàntiques. Castella al segle XVI, França al XVIII, Gran Bretanya al XIX, Estats Units al segle XX. El comerç, com deia Benjamin Franklin, està per demostrar que hagi perjudicat mai un país. Més o menys beneficia els països que en prenen part. I per això és dels pocs consensos que els economistes avui tenim, amb algun matís. Diguem-ne, costa molt posar economistes d'acord amb alguna cosa, en canvi sí que en el lliure comerç hi ha possibilitats d'entendre de què beneficia, diguem-ne, a més o menys els països que hi participen. Per tant, què vol dir això? Que en el segle XXI podem estar situats en el mar centre de comerç del món i els catalans hi tenim la millor platja, no en el sentit turístic del terme, sinó també en el sentit industrial i potencial en aquest sentit. Per exemple, Figueres, un empresari, em diu: no només el sud-est asiàtic vol ser fàbrica, també l'Àsia central, tots els països que tenen costa amb el mar Bàltic, amb el mar Caspi, que està més enllà del mar Negre, volen
fer un corredor de comerç per sortir al Mar Negre i venir a portar productes també a Europa. Per tant, no és només Xina, Índia i Indonèsia, també els països d'Àsia Central volen sortir a la Mediterrània, volen portar productes cap a Europa. I tot el que Àfrica pugui produir en el segle XXI amb destinació a Europa, Egipte produeix molts béns agraris pensats per exportar, Marroc comença ara amb el port de Tanger Med, indústria automobilística i altres sectors, el tèxtil, hi ha 50 empreses catalanes a Tanger, doncs diguem-ne, tot el que Àfrica pugui generar en el segle XXI amb destí a Europa, tot això passarà pel nostre mar petit. I per tant això vol dir que tothom mira, la Mediterrània és el mar més important del món, tothom voldrà venir a portar els seus productes i a desembarcar-los a la Mediterrània. Hi ha un altre element que en el llibre també he dedicat a comentar, la possibilitat de que l'euro, de que els europeus amb euro siguem els compradors amb més capacitat de compra en el segle XXI. Fa un mes llegíem al diari que IKEA s'està considerant la possibilitat, quan Txèquia entri a l'euro, de tancar les fàbriques de Txèquia i de portar-les a Virgínia. I potser d'aquí 3 anys anirem a comprar complements de cuina a Badalona i estaran fets made in USA. Perquè hi ha una probabilitat alta de que el dòlar segueixi afeblint-se enfront de l'euro. I això, diguem-ne, m'he dedicat a fer una mica de resum de literatura. Estats Units té un dèficit comercial molt gran, el dòlar porta 3 anys perdent valor, depreciant-se, i la balança comercial tot just americana, tot just ara comença a controlar el seu dèficit comercial. Hi ha un dèficit públic molt gran als Estats Units, la inflació, ja veurem què passa amb la inflació. George Soros va dir fa poc que la recuperació de la crisi financera no seria pas curta. Va dir-ho fa escassament 2 setmanes. Per tant, diguem-ne, hi ha bastantes possibilitats de que l'euro sigui la moneda forta en el segle XXI. Tothom voldrà produir per vendre als europeus amb euro i potser aquesta crisi financera farà que Anglaterra no entri a llarg termini a l'euro, sinó que potser entri a mig termini. En funció de quina intensitat tingui la crisi financera a Gran Bretanya, ja veurem fins a quin punt, en comparació a la zona euro, si és que resol bé aquesta situació, doncs els britànics tindran incentius, diguem-ne, a no seguir ajornant i potser anticipen, qui ho sap, si d'aquí 10 anys ja entraran a l'euro. No cal dir que aquesta incorporació, amb el que suposa la City de Londres, seria, diguem-ne, el tomb de la truita final, diguem-ne, perquè a curt termini Eslovàquia entrarà a l'euro l'any que ve, les repúbliques bàltiques també. Per tant, doncs, hi ha bastantes possibilitats de que els catalans tinguem a la butxaca la moneda més forta del món. Això ens dificultarà exportar, és veritat, però ens facilitarà comprar actius físics i financers fora de la zona euro. Ens permetrà comprar actius amb més facilitat, tal com fan avui en dia, per exemple, empreses alemanyes i persones dels països de centre d'Europa. Llavors, en el llibre també us he posat uns mapes lumínics, uns mapes de llums, uns mapes fotografiats de nit, on es veuen les llums, on es veu la llum, que és on viu la població i on hi ha la producció. Aquests són els mapes del segle XXI. Els mapes del segle XXI no són mapes polítics, ja no hi ha fronteres, el lliure comerç, la moneda única, la mobilitat de persones, factors, mercaderies, capitals, ha tombat les fronteres del passat. Els mapes del segle XXI no són mapes físics, les muntanyes, les cordilleres, els rius són salvats per carreteres, per trens, per tant no dificultaran la mobilitat com històricament han fet. Els mapes del segle XXI són mapes de llums, són mapes de megaregions. Aquesta paraula, megaregions, és una paraula que un economista que es diu Richard Florida ha posat sobre la taula fa escassament 4 mesos. Richard Florida defineix les megaregions com les noves unitats naturals de creixement econòmic que ja són avui, que en el segle XXI seran encara més eixos de creixement i d'innovació, però que avui ja són les noves unitats econòmiques naturals. I en aquest sentit fa un llistat de les 40 megaregions que l'any 2005 ja són les més importants, on es donarà el progrés en el segle XXI, on es donarà la innovació en el segle XXI. I resulta que a la península Ibèrica n'hi ha 2 d'aquestes megaregions. Una, la nostra, la que comença per Alacant, València, Tarragona, Barcelona, Girona i s'estén fins a Marsella i Lió. Si mireu un mapa lumínic, com el que tenen al llibre, ja és un continu de llums perfectament integrat, perfectament comunicat amb les empreses que fan molt de comerç
industrial. Hi ha un rànquing de les 40 megaregions. La primera és la regió de Gran Tòquio, la segona és la de Boston, Washington, tot el corredor de la costa est, fa un llistat. La primera d'Europa és la megaregió Flandes, Holanda, Conca del Ruhr, alguna ciutat francesa, Lille. Fixeu-vos que la megaregió són, abasten diferents estats, salten per sobre de fronteres, rius, muntanyes, ja són les unitats naturals de creixement i d'innovació i ho seran encara més en el segle XXI. I resulta que Richard Florida destina paràgrafs del seu article a parlar del corredor del sud d'Europa que comença a Alacant i València, passa per Tarragona, Barcelona, Palamós i arriba fins a Marsella i Lió. I diu, aquí hi ha 25 milions d'habitants, aquí hi ha una potència industrial i turística de primer nivell, té un gran potencial en alguns sectors de nova economia pel que se'n diu qualitat de vida, que és un factor que haurem de començar a quantificar els catalans, perquè a fora sí que la quantifiquen més que no pas nosaltres. En aquest sentit, per què Catalunya país emergent? Richard Florida diu, i a més, és una perfecta façana portuària. Aquesta regió té un gran potencial gràcies al conjunt de ports que contempla. Els ports en el segle XXI seran molt, molt importants. Més mercaderies amunt i avall, més països que participen en les xarxes globals de producció, vol dir més moviment de persones i contenidors, tenir port en el segle XXI serà molt important. En aquest sentit, Catalunya ens explica al Port de Barcelona un consultor logístic de Flandes. L'any 95 estava fora del mapa mundial de tràfic de contenidors. I resulta que l'any 2007 els ports catalans ja són líders a la Mediterrània. València i Barcelona, en tràfic de contenidors, ja superen Marsella i Gènova. Això no havia passat mai abans en la història. Marsella ha sigut el gran port de França. Gènova havia limitat sempre l'edat mitjana a l'expansió de la corona catalana. Resulta que en només 10 anys, tràfic de contenidors, que és la manera més eficient, ràpida, productiva, que mou més valor a nivell marítim, resulta que avui en dia Barcelona i València ja superen Marsella i Gènova. Però és que ja multipliquen per 2 i per 3 el tràfic de contenidors. No és una cosa justa. No. Multiplica per 2 el tràfic de Marsella, per 3 el tràfic de Gènova en contenidors. I en aquest sentit, diguem-ne, què vol dir país emergent? No ens hem donat ni compte, no n'hem tingut ni consciència i ja som els primers ports en qualitat de la Mediterrània amb un gran potencial en aquest sentit. Per exemple, he parlat amb IKEA, que ha fet una inversió a Valls de 600 milions d'euros, centenars de llocs de treball d'alt valor afegit. Per què Valls? Per què no Marsella? Per què no Saragossa? Per què Valls? I llavors t'ensenyen un mapa del món i et diuen és que aquest corredor, aquesta megaregió, País Valencià-Catalunya, ramal Marsella-Lió, i que també té un altre ramal que és el Pla de Lleida i la Vall de l'Ebre, Saragossa-Navarra-País Basc, té un gran potencial. Li pregunto al d'IKEA, què és per tu Madrid? I diu, és un mercat de 6, 7, 8, 10 milions d'habitants, que tindrà d'aquí uns anys, amb un, és un punt de venda, amb un poder adquisitiu important, molt bé. Però què és Valls per tu? Per què Valls? Perquè aquí hi ha la capital, i al centre d'un corredor, d'una megaregió de 25 milions d'habitants. I a més, aquí hi ha uns ports que són porta d'entrada de comerç marítim intercontinental. Per tant, per IKEA Madrid és un punt més de venda, com tant hi ha en el mapa lumínic. En canvi, la façana País Valencià-Catalunya és la millor porta d'entrada per entrar tot el que fabriquen altres continents amb destí a Europa. De la mateixa manera, Decathlon fa poques setmanes s'ha instal·lat també al Port de Barcelona i sent empresa francesa no ha anat a Marsella. És interessant, després comentaré què tenim nosaltres que no té Marsella, però en aquest sentit, diguem-ne, les grans multinacionals, les empreses que miren mapes del món, veuen un potencial a l'economia catalana que potser nosaltres, en el nostre dia a dia, si només llegim diaris locals, si només mirem què fa la ministra de Foment, diguem-ne, no veus, no aixeques el zoom en el mapa. No? Quina és la segona megaregió a la península Ibèrica que descriu Richard Florida? Que també hi ha una altra megaregió, doncs la façana marítima que comença a Lisboa, passa per Porto, comprèn Vigo i arriba fins a la Corunya. 10 milions d'habitants, aquí en destaca Richard Florida, la façana portuària perfectament integrada que suposen aquests ports, que ja són, que encara seran més en el segle XXI, però que ja són avui. Florida li veu més potencial en aquesta façana, Lisboa,
Porto, Vigo, a Corunya, que no pas a Madrid, de la qual quasi bé ni en parla. Em deia Pedro Nueno, al novembre, quan vam presentar aquest llibre de la logística, les pimes catalanes que serveixen complements a la Volkswagen i a la Seat a Martorell són molt eficients, però les pimes gallegues i portugueses que serveixen complements a la planta de Citroën de Vigo són encara més eficients. La planta de Citroën de Vigo està a tocar del mar, a la zona portuària de Vigo, i és la planta, si no la primera, la segona de Citroën a nivell global. En productivitat i en molts indicadors, es reben allà a primera hora del matí molts complements de molts països, es munten a la fàbrica, al vespre surten vaixells carregats de cotxes, en 8 hores aquests cotxes ja desembarquen a Holanda, Alemanya i Flandes. Té un gran futur. Qui havia de dir que els gallecs en el segle XXI tindrien les millors plantes de Citroën? Tot gràcies als ports. Mirant un mapa d'Europa, penses, pobres gallecs que estan en un racó, i ara que Europa es desplaça cap al centre i cap a l'est, amb l'ampliació de la Unió Europea i Berlín i Rússia, i aquests queden en un racó, i resulta que són, si Citroën d'aquí 20 anys ha de tancar el 50% de les seves fàbriques, no tocarà la planta de Vigo, perquè és de les millors, no dona l'abast, fabrica 600.000 cotxes, els millors models, més valor afegit, i té un gran futur com a receptora d'inversions. I en canvi, fixeu-vos que en el rànquing de 40 megaregions, Madrid apareix en el lloc 39 i Richard Florida ni en parla. I a més diu, Madrid és només una ciutat, no té una xarxa d'altres ciutats mitjanes al costat que puguin fer teixit, que puguin fer corredor. Madrid és només una gran ciutat. I a mesura que Madrid s'engreixa i creix, es desertitza el que té al voltant. I llavors potser mirant mapes globals entenem molt bé què fan els governs espanyols, alimentar, engreixar, col·locar Madrid en el mapa, i per això hi concentren tantes inversions. Però, diguem-ne, Richard Florida també diu, què és millor en el segle XXI per ser competitius en un mapa global que donarà joc a molts països? Una mega ciutat, una megalòpoli de 20 milions d'habitants, o bé una xarxa de ciutats mitjanes, una xarxa de comarques i ciutats mitjanes de 20 milions d'habitants molt ben comunicades? I mirant un mapa d'Europa de llums, resulta que només Moscou, París i Madrid aposten per la megalòpoli, model Los Angeles. Tota la resta d'Europa són, hi ha moltes megaregions, que Florida dibuixa amb un llapis, que són xarxes de petites ciutats, mitjanes ciutats, molt ben comunicades entre elles, molt especialitzades, molt ben connectades, que fan, diguem-ne, que constitueixen aquesta megaregió. En fi, en tot cas, ja veurem d'aquí a 15 anys si Florida té raó quan diu que per ell en el segle XXI és millor formar part d'una megaregió que no disposar d'una gran megalòpoli per projectar-se en el món. Llavors, en aquest sentit, ens diu el consultor logístic de Flandes, que va venir al port de Barcelona fa escassament 3 mesos, una tarda d'hivern, i ens diu, en cert sentit, Catalunya està com Flandes abans del pla Marshall. Que és una frase que sorprèn i que és bonica de sentir, no? Perquè dius, home, de Flandes sabem que és un territori petit, que no va fer la revolució industrial, que han sigut comerciants i pagesos, però que el pla Marshall, gràcies als ports, va donar molt de joc, les mercaderies van entrar per allà, això va donar lloc a implantacions de moltes multinacionals, i arran d'aquí moltes empreses locals han crescut i han florit, i ara és un model d'èxit en creixement. Doncs bé, ens diu aquest consultor flamenc, Catalunya està des del punt de vista logístic de comerç marítim intercontinental com Flandes abans del pla Marshall, amb un gran potencial de creixement. Jo no és que vulgui tenir 15 multinacionals de l'automòbil com té Flandes, ni vull tenir 10 multinacionals del sector químic com té Flandes. Aquí en tenim dues de cotxes, dues multinacionals químiques grans. Només que en tinguéssim un parell més, consolidaríem el clúster automobilístic, salvaríem, reforçaríem el clúster químic. I a més, si les universitats de Flandes són líders mundials en R+D, és gràcies a tota la inversió que fan aquestes multinacionals presents al territori. Per exemple, en nanotecnologia, les universitats de Flandes són líders al món. Per què? Perquè hi ha moltes multinacionals instal·lades allà que financen grans projectes de recerca. Per tant, Flandes és tan gran com Lleida, 14.000 quilòmetres quadrats,
va exportar l'any 2006 un 30% més que tot l'estat espanyol, va exportar 4 vegades Catalunya, les exportacions li creixen al 15% anual, propi de país emergent, a més, valor afegit elevat, un ritme molt alt de creixement, i diguem-ne, per això entens per què Joaquim Coello, expresident del Port, deia, el nostre model ha de ser el Port d'Anvers, el model de Catalunya ha de ser Flandes. I en aquest sentit, en el llibre anterior, Catalunya serà logística o no serà, he fet una modesta aportació en el debat que, per exemple, molts consellers de la Generalitat havien formulat històricament. Quina regió europea és la bona per fer un benchmarking? Amb quina regió europea ens comparem? Que si Llombardia, que si el Baden-Württemberg, que si Rhône-Alpes, que si Vèneto? Doncs resulta que Flandes té indústria automobilística, indústria química i farmacèutica, indústria agroalimentària, té molts sectors, té maquinària i material elèctric, té molts sectors que nosaltres tenim i que, diguem-ne, Llombardia o Rhône-Alpes o Baden-Württemberg no té. Per tant, també en aquest sentit Flandes és bona l'elecció per fer un benchmarking comparatiu des del punt de vista econòmic per la semblança de la seva indústria, pel model que pot representar per nosaltres la seva indústria. Llavors, per què Catalunya país emergent? Perquè et diu aquest consultor logístic, tot el nord d'Europa està saturat, Holanda, Alemanya, Flandes, Bèlgica, França, està saturat, ja no hi caben més instal·lacions, més empreses, no podem fer noves infraestructures, està saturat, i tothom està mirant entrar les mercaderies que es fabriquen a Àsia pels ports del Mediterrani. I aquesta és, diguem-ne, l'oportunitat, a opinió meva, única i irrepetible, estratègica de país, de ser en part porta d'entrada de comerç intercontinental. És a dir, si ara preguntéssim què podem fer perquè la Volkswagen segueixi molts anys a Martorell, què podem fer perquè quan d'aquí 20 anys aquesta empresa tingui una gran crisi i tanqui la meitat de les seves fàbriques, no tanqui la fàbrica a Martorell? Doncs la resposta és, si el port de Barcelona és la porta d'entrada de tot el que Volkswagen fabrica a Àsia amb destí a Europa, reforçarem la planta de Martorell. Captarà noves inversions, tindrà noves funcions, aquesta planta tindrà un valor estratègic molt més gran que no pas la que tenen altres plantes de Volkswagen terra endins. És a dir, ser porta d'entrada del que Volkswagen fabrica a Àsia amb destí a Europa. Avui el port de Volkswagen és Bremen. Només d'Alacant a Palamós es pot fer una operació que avui en dia fan els ports del nord d'Europa. Què fan els ports del nord d'Europa? Com fa Flandes per exportar tant com exporta? Importen productes semielaborats. Aquests productes són descarregats al territori. S'incorpora valor, s'acaben en el territori i surten exportats. Per exemple, ordinadors. Per exemple, teles de pantalla de plasma. Venen les carcasses fetes, arriben en el territori, es descarreguen al propi port o a les comarques de darrere dels ports, s'incorpora valor, s'acaba el producte i el producte surt exportat. Aquesta operació, que estan fent Alemanya, Holanda, Flandes, el nord de França també, importar semielaborat, acabar el producte, exportar producte acabat, a la Mediterrània només es pot fer d'Alacant a Palamós. Aquesta operació només es pot fer d'Alacant a Palamós. Per què Volkswagen demana a Barcelona i no Marsella, que està més a prop del cor d'Europa? Perquè Marsella no té una cosa que Catalunya té i que el País Valencià té, un territori industrial al seu darrere, amb multinacionals i amb pimes locals perfectament integrades, competitives en els mercats globals. Per això, diguem-ne, Marsella serà un port de granels, de líquids, de sòlids, la logística per Marsella serà un simple pas de camions i de trens amb contenidors. En canvi, d'Alacant a Palamós, la logística pot ser un pas de producte, una entrada de contenidors, però d'uns productes que seran completats al territori. I, per tant, hi ha la possibilitat de renovar, d'arrelar, de reforçar la indústria que ja tenim. I aquesta és l'oportunitat per la qual, diguem-ne, aquest consultor logístic flamenc diu: aquest mar petit, la Mediterrània, que serà el mar més important del món en el segle XXI, que tothom està esperant entrar per aquí, els seus productes, i tothom està esperant completar
i afegir valor en aquests productes només d'Alacant a Palamós. Hi ha indústria al darrere capaç d'afegir valor. Ni Algeciras, ni Marsella, ni Gènova, per motius físics, perquè Gènova està envoltada d'altes muntanyes que no permet tenir regió industrial al seu darrere, poden jugar el paper que València i Barcelona ja estan jugant avui. Com us he dit abans, ja l'any 2007, tràfic de contenidors, ja és molt més gran el tràfic de València i Barcelona que el de Marsella i Gènova. Bé, i per exemple, en la portada del llibre el que m'agrada molt és també la fotografia que hi surt. Fixeu-vos que dalt de tot, de la línia de tren, de la ronda, dels contenidors, s'hi veu un turisme, s'hi veu un vaixell de creuers. També és molt important, gràcies a que Barcelona en 10 anys ha passat del no-res a ser aquest any possiblement el quart port del món i en 2 anys el primer del món en tràfic de creuers, gràcies també al port de Barcelona tenim vols directes a altres continents. Això, per més que Aena no canviï el seu model de gestió, ja és un pas irreversible. I quan preguntes al port, i d'aquí 5 anys què? D'aquí 5 anys et diuen, hi haurà 500.000 xinesos que voldran acabar o començar el seu creuer a la Mediterrània a Barcelona, tindràs també vols directes a altres continents. Allò que l'Estat et nega, t'ho pot donar al mercat global. I llavors, un últim punt també en el llibre, per acabar. Responc una pregunta, de què dependrà la competitivitat en el segle XXI? Dependrà de moltes coses, de la formació, del sentit que li donem al treball, dependrà de moltes variables, però afegeixo una qüestió que va comentar-nos aquest consultor logístic flamenc, que és la següent. Fixeu-vos, en els últims 20 anys, el cost de la mà d'obra ha estat una variable clau de la competitivitat. Hem vist moltes empreses a casa nostra que anaven bé i que tancaven la fàbrica. I quan la gent preguntava com és que tanqueu la fàbrica, que no esteu bé, sí, sí, guanyem molts diners, estem contents, però és que anem a un altre país on encara guanyarem més diners. En els últims 15 anys, la diferència del cost salarial ha estat una de les variables més importants, en alguns sectors la més important, per decidir a on s'ubica la fàbrica. I en els propers 15 anys, quina serà la variable clau de la competitivitat o una de les més importants? Parlava amb un empresari català que ha tornat fa poc del Vietnam i diu, vaig veure màquines alemanyes d'última generació en una empresa tèxtil. I quan pregunto als empresaris del Vietnam com les heu finançat, diu, el 2% als Estats Units. I la mà d'obra que teniu, com és? Tots parlen anglès, tots saben fer anar els ordinadors, tots saben fer anar les noves tecnologies, motivadíssims. Per tant, anem a un escenari en què els factors productius a escala global s'igualen. Els factors productius a escala global s'igualen. Els salaris tendiran a convergir a llarg termini. Avui en dia, el que cobra un enginyer francès i un enginyer de la Índia és una diferència important. D'aquí 10 anys ja no ho serà tant. El preu del factor treball tendirà a harmonitzar-se a nivell global. I això ho retrata molt bé Àngel Coscubiela de la Comissions Obreres quan diu que l'oferta de treball està esdevenint elàstica a nivell global. I també el tipus d'interès tendirà a convergir en els propers anys. Hi haurà noves unions monetàries i tenir tipus d'interès diferències significatives tindrà costos per un país en relació a l'altre. I per tant, diguem-ne, tot apunta a que en els propers anys també tindrem el mateix preu del diner i també empreses locals podran salvar una restricció històrica com era finançar-se en un altre país. Això era possible abans per grans empreses, ara també ho serà i ho serà encara més per petites empreses. Per tant, què determinarà que una fàbrica es posi a Mataró o que es posi a Tànger o que es posi a Itàlia o a Turquia? Doncs una variable clau serà el cost del metre quadrat del polígon industrial i logístic. I aquest preu, com en tants altres preus en economia, aquest cost del metre quadrat de polígon industrial i logístic és inversament proporcional a la quantitat d'hectàrees que un país pot posar sobre la taula. Per tant, hem de ser conscients que per poder jugar aquest paper de porta d'entrada de comerç intercontinental, de país emergent, hem de posar sobre la taula 500 hectàrees de polígons industrials i logístics. Clar, llavors aquesta pregunta aquesta pregunta de on posem 500 hectàrees és una pregunta
diguem-ne que clar, a quina comarca li toca, no? Perquè fixeu-vos que en el segle XX Barcelona i Catalunya ha tingut un model de creixement en què la gran ciutat subordinava moltes comarques. Amb una comarca l'abocador, amb una altra comarca la nuclear, amb una altra comarca la presó. I diguem-ne, les externalitats del progrés del país, diguem-ne, les patien les comarques. En el segle XXI serà al revés. Es viurà bé a comarques, les externalitats les tindrà la ciutat de Barcelona. Perquè el millor lloc on fer-hi aquestes 500 hectàrees logístiques és guanyant terreny davant de l'aeroport del Prat cap al mar. El creixement físic de l'aeroport cap al mar permet alliberar 500 hectàrees de l'actual aeroport, que són petroli pur en el segle XXI. Poquíssimes ciutats europees poden ampliar la seva superfície mar endins. Poquíssimes ciutats europees poden alliberar 500 hectàrees a 5 quilòmetres del centre de la ciutat. Aquest és el petroli de l'economia catalana en el segle XXI. Per tant, hem de fer un debat sobre quina infraestructura tenim, si un aeroport local només per anar a Madrid, o bé aspirem a tenir un dels grans hubs intercontinentals, aspirem a tenir també un aeroport que sigui logístic també, obert al tràfic de mercaderies, sense restricció nocturna en el segle XXI. Aquest és un debat que hem de fer, no? Jo en el llibre comento l'exemple de Malta. Un exalumne meu, mallorquí, avui en dia és director general del govern balear d'assumptes europeus i fons comunitaris, va estar uns anys vivint a Brussel·les treballant a la Comissió Europea, va estar uns anys a Malta com a delegat de la Comissió Europea preparant l'ingrés de Malta a la Unió Europea. Malta és una petita illa, apenas un punt de llum en el mapa lumínic, que avui en dia està fent un creixement espectacular. Per exemple, Malta és el primer país d'Europa exportant tonyina fresca al Japó per avió. La tonyina es pesca a les 6 del matí, a les 8 el vaixell carrega amb un avió frigorífic gegant aquesta tonyina, en 10 hores està al Japó, a les 9 de la nit se la menja un japonès, la paga a preu d'or. Perquè fixeu-vos fins a quin punt una simple pista, un aeroport i aquesta intermodalitat vaixell-avió pot donar joc a un territori, pot donar joc a un país. En aquest sentit, per exemple, si aquesta pista que volguéssim fer a l'aeroport del Prat cap al mar fos perpendicular i no paral·lela a la costa, permetria tenir, diguem-ne, una de les possibilitats millors a Europa. Intermodalitat, port-aeroport, poques ciutats tenen el port i l'aeroport a tocar. La pista, si és perpendicular, no molestaria tant a la platja de Castelldefels, permetria tot el joc de tràfic nocturn sense restriccions, permetria intermodalitat vaixell-avió. Aquí hi ha un potencial també molt gran de creixement. Bé, i en aquest sentit només un últim apunt. Catalunya, país emergent, com a exemple del que hi ha, del que podem ser, però del que ja és avui Catalunya, mireu Fira de Barcelona. Fa 10 anys estava condemnada al fracàs. Fa 10 anys s'inaugura IFEMA de Madrid amb unes infraestructures incomparablement millors que les de Barcelona. Fa 10 anys es semblava que la Fira de Barcelona ja quedava sepultada. I resulta que avui en dia celebra 5 fires número 1 a Europa, 5 número 2, 5 número 3. Tothom vol venir a fer fires a Barcelona. Aquest és un tema, diguem-ne, que en el llibre parlo sobre com posem en valor la qualitat de vida que els europeus veuen i que altres països veuen a Catalunya i a la Mediterrani. La Fira de Barcelona, com a institució que té un consorci de gestió en què les institucions catalanes són majoria i en què l'Estat és minoria, contra tot pronòstic ha guanyat un lloc de primer nivell en el mapa de fires i congressos globals. Fixeu-vos d'una cosa, si fa 5 anys haguessin encarregat un estudi de quines possibilitats tenia Barcelona d'acollir durant 4 anys seguits la Fira de Telefonia Mòbil, aquests congressos globals de telefonia mòbil que tant impacte tenen a curt termini en termes de despesa, en taxis, en restaurants i en despesa corrent. Però d'aquí 10 anys, d'aquí 15 anys, tots els joves asiàtics que han vingut ara 4 anys seguits, que tindran la seva empresa, quan voldran ampliar la seva empresa i obrir una seu a Europa, diran a Barcelona, que és la ciutat de fires a la qual hi havia anat de jove. Això està estudiat també en el cas de les escoles de negoci. Està comprovat que els americans que venen a fer un màster a l'IES o a l'ESADE, un percentatge d'aquests americans, 5-10%, al cap de 10 anys, quan amplien l'empresa i volen obrir una seu a Europa, trien la ciutat on van estudiar de joves.
Per tant, fixeu-vos si és important tenir o no tenir una escola de negocis, una fira global. Doncs contra pronòstic, fa 5 anys, si ens haguessin encarregat un estudi a la universitat, possibilitats de Barcelona d'acollir una fira global de telefonia mòbil. Què hauríem respost? Zero. No tenim cap multinacional de capital català fent pressió perquè la fira es fes a Barcelona, com Nokia feia a Helsinki, com Ikea, com Ericsson feia a Suècia, com tantes altres empreses feien en el seu país. I tampoc no tenim un estat que doni suport a la nostra fira. El govern espanyol va pressionar perquè aquesta fira es fes a Madrid. Es fa una enquesta a Londres, es pregunta a uns quants milers d'executius on vols fer aquest congrés mundial durant 4 anys seguits, més del 50% Barcelona. Hem de ser conscients també d'aquest atractiu que té la ciutat, el clima. Hem de saber posar en valor aquest atractiu que nosaltres no veiem perquè el tenim cada dia davant de casa, però que tothom reconeix. Aquest és un potencial molt gran. Aquest és un exemple ja avui de país emergent com és Catalunya. Bé, i en tot cas, per acabar, una cita de Manuel Castells. Manuel Castells, aquest sociòleg de la Universitat de Berkeley, que diu: fer país comença per fer empreses del país. Si bé les persones i les empreses avui competeixen globalment, viuen i actuen localment. Per tant, mentre esperem la Catalunya política, que pot trigar molt a arribar, reforcem, construïm, consolidem la Catalunya econòmica, que és la base del nostre progrés, prosperitat futures. Moltes gràcies. Realment no puc aquí.